La música és el llenguatge més universal, s'ha dit. És el llenguatge abans de les llengües que cohesionen les comunitats, però que fragmenten la humanitat. Tanmateix, quan existeix el desig d'establir ponts, no hi ha fronteres per als pobles, i res millor que la música per fer-ho. En una carta que Jordi Cuixart publicava l'altre dia al diari Ara, dirigida a l'escriptora Empar Moliner, deia que sensibilitat vol dir tendresa, i on hi ha tendresa no hi ha espai per a l'odi ni el rancor. Bé, la música ens ajuda a cultivar la nostra sensibilitat i de vegades, en moments on semblen especialment tocats per les muses, els seus autors són capaços de connectar amb la sensibilitat de tot un poble. Aleshores, crea veritables himnes que aquests pobles fan seus i esdevenen també un llegat per a tots els altres pobles, perquè ja hem dit que la música és universal. Avui escoltarem en aquest acte 3 d'aquests himnes que són expressió d'aquesta inspiració, que, per tornar a les paraules de Jordi Cuixart, ens fan més bones persones i una mica més humans. Començarem pel cant dels ocells, que va immortalitzar el nostre gran mestre Pau Casals. Ens servirà de teló de fons per als 3 minuts de silenci que us demanem que guardem entre tots, secundant la convocatòria nacional. Aquí ho farem una mica diferent, posarem aquesta música de fons. I recordarem així els que avui són absents a causa de la repressió de l'estat espanyol. Us demanem també, tot i que hi ha bastanta llum, no Jordi? Que feu, si voleu, afegir la llum dels vostres mòbils durant la interpretació d'aquesta peça que anirà a càrrec dels Músics per la Llibertat. Endavant. Visca la República! Visca!
El Safareig Poètic és un grup obert i lliure que neix arran de l'any Vinyoli, quan un grup de bojos per la poesia decideixen homenatjar el mestre barceloní recitant els seus poemes a espais que li eren particularment estimats, els bars i les cafeteries. El Safareig Poètic creu, doncs, en la poesia que es recita en veu alta, en espais públics, que es comparteix i conforma una part viva del col·lectiu que dia a dia es troba en espais urbans o rurals, que fa i construeix societat i comunitat. Perquè el Safareig Poètic no creu en la poesia encastellada en torres de marfil o en despatxos acadèmics, sinó en la que es manifesta en les veus dels poetes, present en manifestacions culturals obertes i accessibles a tothom. Una part més de la cultura, doncs, sense la qual no hi ha comunitat i no hi ha societat lliure. El Safareig Poètic, en conseqüència, promou l'espontaneïtat i la creativitat per crear una poesia en permanent creixement, però fermament arrelada en el llegat dels clàssics i els mestres precedents. Avui us portem dos d'aquests mestres indiscutibles de la nostra cultura. Començarem ara pel poeta valencià Vicent Andrés Estellés, assumint la veu del nostre poble, a través de la veu privilegiada de la Carme Simó. I en Vicent Estellés diu: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols i et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs